Bon dia, amics de YouTube. Després de compartir uns dies inoblidables amb Clàudia a Casablanca, arriba el moment de tornar a posar-me el casc. Davant meu m'esperen més de 370 quilòmetres fins a Zaida, una petita ciutat situada a les portes de l'Alt Atlas. Serà una etapa molt diferent de totes les anteriors, deixant enrere la ciutat més gran del Marroc, per endinsar-me en un país que canvia quilòmetre rere quilòmetre. Avui passarem de la influència de l'oceà Atlàntic a les grans planes agrícoles de l'interior i acabarem acostant-nos a les primeres serralades que anuncien l'Atlas. Com sempre, m'acompanya una companya que forma part del viatge, la ragazza, la Moto Guzzi V85 TT Travel, preparada per afrontar una nova jornada per carreteres poc conegudes, algunes d'elles força deteriorades. Són les primeres hores del matí i Casablanca es desperta. A les grans avingudes comença el moviment frenètic de cada dia i jo començo a sortir de la ciutat. A poc deixo enrere els edificis alts i les grans rotondes. El trànsit es va diluint i apareixen els primers camps de conreu. La transició és sorprenent. En pocs quilòmetres es passa del bullici urbà al silenci de les planes agrícoles. Quan arriba a Mediona, em trobo amb una sorpresa inesperada. Una espessa boira comença a cobrir completament el paisatge. Pot semblar estrany trobar una boira tan intensa al nord-oest del Marroc quan molts s'imaginen aquest país com una terra sempre seca i assolellada, però la realitat és molt més complexa. L'oceà Atlàntic exerceix una influència enorme sobre aquesta regió. El corrent fred, igual que a les Canàries, refreda les masses d'aire humit que arriben des del mar. Durant la nit aquesta humitat es condensa damunt les planes interiors i forma bancs de boira que poden penetrar desenes de quilòmetres terra endins. És un fenomen meteorològic molt habitual a la primavera, encara que sorprengui els viatgers que s'endinsen per primer cop en aquestes terres. Agafo la carretera R315. La visibilitat continua reduïda i això obliga a extremar les precaucions. A més, l'asfalt presenta nombrosos clots i deformacions. És una carretera que exigeix conduir en concentració constant. En aquestes situacions és quan segueix portant una moto estable. La Moto Guzzi V85 TT absorbeix bé les irregularitats i transmet molta confiança, però no hi ha cap tecnologia que substitueixi l'atenció del pilot. Conduir aquí té alguna cosa hipnòtica. La carretera desapareix dins la boira, mentre els arbres apareixen i desapareixen, com ombres. El silenci només és interromput per la dolça melodia constant del motor bicilíndric en V de la Moto Guzzi. De sobte, gairebé sense adonar-me'n, la boira desapareix. El cel es torna completament blau i el paisatge canvia radicalment. Els cereals ja estan segats i enormes extensions d'arrostolls cobreixen les planes fins a perdre's a l'horitzó. És una imatge que recorda moltes zones de la meseta castellana o fins i tot alguns paisatges de les Garrigues o de la Segarra. Però aquí té un caràcter propi. Els camps s'alternen amb petits ramats, oliveres disperses i modestes explotacions agrícoles familiars. Sota aquestes planes aparentment senzilles s'amaga una història geològica de centenars de milions d'anys. Ens trobem sobre una gran plataforma sedimentària formada principalment durant el Mesozoic. Quan aquesta regió estava coberta per mars poc profunds, durant milions d'anys s'hi van anar acumulant calcàries, margues i gneissos, que avui formen aquests relleus suaus. Més endavant, la col·lisió entre la placa africana i euroasiàtica va aixecar les grans serralades del Marroc, mentre que aquestes planes quedaven com una immensa conca agrícola. Sense aquella col·lisió continental no existirien ni el Rif ni l'Alt Atlas. Aquestes terres han estat considerades des de fa segles un dels grans graners del territori. Ja durant les dinasties almohade i merinídia, els cereals produïts en aquestes planes alimentaven ciutats com Fes, Rabat o Marràqueix. Durant el protectorat francès es van introduir noves tècniques agrícoles i es van ampliar moltes superfícies de cultiu. Encara avui, aquesta regió continua essent una de les principals productores de blat i ordi del país. Ja fa una estona que he enllaçat amb la carretera R309. La calçada és una mica més ampla i disposa de línia central, però això no significa que desapareguen els problemes. Continuen apareixent trams molt deteriorats que obliguen a reduir la velocitat. Aquí la conducció sempre continua sent exigent. Mentrestant, el paisatge comença a transformar-se una altra vegada.
Les muntanyes apareixen a l'horitzó i anuncien que deixem enrere les grans planes agrícoles. És només el principi del que ens espera durant aquesta jornada. M'aturo uns instants davant la indicació del Barranc Tamasna. Pot semblar només una cruïlla qualsevol, però representa un punt d'inflexió en aquesta etapa. A partir d'aquí, començarem dins-se en un Marroc molt menys conegut, on les carreteres es fan més estretes, els paisatges més salvatges i les trobades humanes molt més freqüents. Els embassaments del Marroc no són simples reserves d'aigua, formen part d'una estratègia nacional iniciada durant el regnat de Hassan II. L'objectiu era garantir aigua per al consum humà, el reg agrícola i la producció hidroelèctrica en un país on les sequeres poden ser molt severes. Avui aquestes infraestructures continuen sent essencials davant els efectes del canvi climàtic i la irregularitat de les precipitacions. Deixo enrere el desviament del Barranc Tamasna i continua avançant per una carretera que sembla perdre's a les muntanyes. El paisatge promet grans sorpreses. M'esperen pistes estretes, valls profundes, boscos inesperats i alguns dels moments més especials de tot aquest tour Marroc en solitari. La carretera R309 es converteix en una carretera trencada, estreta i irregular. Els clots, els pegats d'asfalt, els canvis constants de ferm fan que sigui molt recomanable experiència conduint motos trail i, sobretot, experiència en conducció off-road. No és una pista, però tampoc és una carretera convencional. Aquí la concentració és absoluta. Quan observem aquestes muntanyes, és fàcil pensar que sempre han estat aquí, però la realitat és molt diferent. Fa entre 320 i 280 milions d'anys, durant el període carbonífer i permià, aquesta regió estava afectada per una intensa activitat tectònica relacionada amb la formació del supercontinent Pangea. Les roques que avui trepitjo són algunes de les més antigues del Marroc. Posteriorment, durant la formació de l'Atlas, aquestes estructures es van fracturar i elevar, donant lloc a les serralades arrodonides que avui defineixen el paisatge. M'aturo uns instants. Davant meu s'obre una vall immensa. El pantà, el Barranc Tamasna, apareix encaixonat entre les muntanyes. Fa només una hora circulava envoltat per la boira als afores de Casablanca. Aquesta és una de les grans virtuts del Marroc. Els paisatges canvien amb una rapidesa sorprenent. En molts pocs quilòmetres sembla que hagis canviat completament de país. Molts viatgers es sorprenen en descobrir la quantitat de preses que hi ha al Marroc. El motiu és senzill. Els rius marroquins tenen un comportament molt irregular. Durant l'hivern i la primavera poden transportar enormes cabals procedents del desglaç, de l'Atlas i de les pluges atlàntiques. En canvi, durant l'estiu, molts disminueixen espectacularment. Els embassaments permeten regular aquesta aigua i assegurar-ne el subministrament durant tot l'any. Si us en recordeu, quan vam deixar la cruïlla que ens portava al pantà, van aparèixer diversos rucs. Són animals inseparables de la vida rural marroquina. Malgrat l'arribada dels vehicles moderns, continuen essent imprescindibles. Transporten collites, llenya, eines i moltes vegades són l'únic mitjà per accedir als camps més allunyats. Aquí encara formen part del paisatge quotidià. La carretera comença a guanyar alçada. Cada revolt ofereix una nova panoràmica. La vall queda cada vegada més avall. És impossible no aturar-se de tant en tant per contemplar el paisatge. La Moto Guzzi V85 es mostra especial còmoda en aquest terreny. La suspensió absorbeix molt bé les irregularitats i permet gaudir de la conducció sense presses. Aquest és un d'aquells trams on l'important no és arribar, és gaudir de cada quilòmetre. Uns quants quilòmetres més endavant, em torno a aturar. La vista és encara més espectacular. És un indret sorprenentment tranquil. Només se sent el vent i algun ocell.
La carretera serpenteja entre les vessants. Des d'aquí es pot apreciar perfectament la successió de muntanyes que formen aquest paisatge tan característic del Marroc central. És una carretera poc coneguda i precisament aquí rau el seu encant. Durant molts minuts no em creu pràcticament amb ningú, només el soroll constant del motor que m'acompanya al viatge. El paisatge torna a transformar-se. Ara apareixen boscos, els arbres cobreixen els vessants. Entre ells s'obren petites clarianes ocupades per balandres i zones humides estacionals. Aquest contrast entre boscos i aigua dona molta vida al territori. És també un refugi important per a moltes espècies d'ocells. Entre els arbres és habitual observar rapinyaires aprofitant els corrents tèrmics. També hi viuen guineus, senglars i genetes, encara que són molt més difícils de veure durant el dia. Aquesta és una zona de transició. Aquí conviuen espècies mediterrànies amb altres més adaptades a ambients continentals. Hi trobem alzines, llentiscles, romaní, farigola i ginebres. La vegetació canviarà notablement a mesura que ens acostem a l'Alt Atles. De sobte els boscos desapareixen. Torno a trobar-me envoltat de grans extensions de cereals, aquests però sense segar. Uns metres més endavant, un home circula tranquil·lament damunt del seu ruc. És una escena que resumeix perfectament el ritme d'aquestes terres. Aquí el temps sembla transcórrer d'una altra manera, sense presses, sense soroll, només el vent, els animals i la carretera. Poc després començo a veure arbres d'argan. Molta gent pensa que l'argan només coneix a la regió de Sàubria, però no és ben bé així. Encara que el gran bosc d'argan es concentra al sud-oest del país, també existeixen poblacions disperses com aquestes. L'argan és una autèntica relíquia botànica. És una espècie que ja existia fa milions d'anys, quan el clima del nord d'Àfrica era molt més humit. Les seves arrels poden arribar a penetrar desenes de metres buscant aigua. Gràcies a aquesta extraordinària adaptació, és capaç de sobreviure en zones on altres arbres no resistirien. L'oli d'argan, elaborat tradicionalment per cooperatives de dones amb amazics, és avui un dels productes més coneguts del Marroc arreu del món. I arribo a la cruïlla amb la carretera R403. Quan l'agafo, una n'aixeca la mà saludant-me. Li torno el gest. Són moments molt senzills, però sempre aconsegueixen dibuixar un somriure sota el casc. I després de circular uns quants quilòmetres per aquesta carretera que tant el recordava la comarca de la Segarra, arribo a la intersecció amb la carretera P3502. És una carretera molt estreta, pràcticament d'un sol carril. L'asfalt torna a presentar nombroses esquerdes i reparacions, però el paisatge compensa qualsevol dificultat. Davant meu s'estenen camps infinits sota un cel completament blau. És un paisatge que transmet calma, silenci, espai, aquella sensació tan agradable que només apareix quan viatges sense presses. Continuo avançant per la carretera P3502.
Ja veieu que és una carretera estreta, amb l'asfalt molt tancat, però sincerament, és precisament aquí on començo a sentir aquella sensació que busco quan viatjo en moto. No hi ha trànsit, no hi ha presses, no hi ha ningú que m'esperi a la següent cruïlla, només carretera, paisatge i la Moto Guzzi. Potser això és una de les coses més difícils d'explicar a qui no ha viatjat mai així. La llibertat no és anar ràpid. La llibertat és poder decidir aturar-se quan vols, agafar aquella carretera que no coneixes, entrar a un poble que no estava previst a la ruta, o sincerament continuar avançant sense saber exactament què trobaràs després del següent revolt. Això és per mi l'aventura, no saber exactament què passarà, acceptar que el viatge tingui imprevistos i entendre que moltes vegades són precisament aquests imprevistos els que acaben convertint-se en els millors records. Aquí, en aquestes carreteres secundàries del Marroc, aquesta sensació es multiplica. El paisatge sembla immens, les distàncies són llargues i durant quilòmetres pots tenir la sensació que la carretera és només teva. I de sobte, la carretera recorda que no estic sol. Em conec amb un home de la zona que també circula amb la seva moto. Ens saludem al nostre pas. Un gest molt senzill, però que diu molt. Uns segons més tard, apareix un jove, també ens saludem. Ell circula sense casc, una pràctica que encara és molt habitual al Marroc. És una realitat diferent de la que coneixem a Europa i, evidentment, no és una pràctica que jo recomanaria, però forma part de la realitat quotidiana que em trobo mentre recorro aquestes carreteres. I continuo el meu camí. Dos petits encontres que probablement per a ells no han significat gaire cosa, però per a mi formen part del viatge, perquè viatjar no és només arribar a un lloc, és compartir, encara que sigui durant només uns segons, una carretera amb persones que viuen una realitat completament diferent de la nostra. Potser aquesta és la veritable aventura. Quan viatjo pel Marroc, intento mantenir sempre més de 3/4 parts del dipòsit. En moltes zones rurals, les benzineres són escasses i mai se sap què pots trobar més endavant. Després de moltes hores recorrent carreteres secundàries, torno a una via principal. Arribo a la carretera N25 i aprofito per omplir el dipòsit de la Moto Guzzi. Uns quilòmetres més endavant, torno a aturar-me a una altra benzinera que té àrea de servei. És hora de fer un cafè. Una pausa curta, però necessària. Quan es viatja sol, aquests petits moments serveixen també per observar la vida que t'envolta. Veus arribar pagesos, camioners, i coneixes com és la interacció real del dia a dia. Durant uns minuts, tots compartim el mateix espai abans de continuar cadascú el seu camí. I arribo a Oued-Zem, una ciutat aparentment tranquil·la, però amb una història molt intensa. Durant el protectorat francès, aquesta població va créixer gràcies a l'explotació dels grans jaciments de fosfats. Els fosfats són un dels recursos més importants del Marroc. El país posseeix prop del 70% de les reserves mundials conegudes i és un actor fonamental en la producció de fertilitzants agrícoles. Aquest mineral és imprescindible per alimentar una població mundial cada vegada més gran. Per això el Marroc ocupa una posició estratègica en l'economia internacional. Però Oued-Zem també és coneguda per un altre motiu. L'agost de 1955 va ser escenari d'una important revolta contra el protectorat francès. Aquells fets van accelerar el moviment independentista que culminaria l'any següent amb la independència del Marroc. Avui costa imaginar aquella tensió mentre circulo pels seus carrers. La ciutat transmet normalitat, mercats, tallers, motos, vida quotidiana. La història queda amagada darrere la rutina de cada dia. Una de les coses que més m'agrada dels viatges és descobrir que molts indrets aparentment senzills amaguen grans episodis de la història. Sense conèixer-los,
Passaríem de llarg sense donar-nos cap importància, però quan coneixes el seu passat, la mirada canvia completament. Abandono durant uns instants la carretera principal. Un petit camí asfaltat em porta fins a un antic pou. Al costat hi ha un abeurador. Aquestes construccions apareixen una vegada i una altra durant tot el viatge, i totes tenen una funció molt important. Durant segles han estat punts de trobada. Aquí s'aturaven pastors, ramaders, viatgers, animals. I aquests abeuradors encara es continuen utilitzant. L'aigua ha estat sempre el bé més preuat d'aquestes terres. Molts d'aquests pous aprofiten aqüífers subterranis formats per les roques calcàries que caracteritzen aquesta regió. L'aigua de pluja s'infiltra lentament durant anys fins a emergir de nou en aquests punts. És un procés silenciós que pot durar dècades. I de sobte al camí en troba el ramat d'ovelles. Dos pastors el condueixen tranquil·lament. Un camina, l'altre va muntat damunt d'un ruc. Quan em veuen arribar, aparten les ovelles amb tota naturalitat perquè pugui continuar. Els saludo i ells em responen amb un somriure. És una escena molt senzilla, però resumeix perfectament l'amabilitat que he anat trobant durant tot aquest viatge. Una mica més endavant, apareix un altre pastor. Aquest cop acompanya un petit grup de vaques. Aquí la carretera també forma part del seu dia a dia. Els animals tenen prioritat i això obliga a adaptar sempre la velocitat. La ramaderia continua sent un dels pilars econòmics de moltes famílies rurals del Marroc. Ovelles, cabres i vaques aprofiten els prats naturals que apareixen després de les pluges d'hivern. El ritme de la vida continua estretament lligat a les estacions. Agafo ara la carretera P3516. És una carretera tranquil·la, pràcticament sense trànsit. Els prats en continuen envoltant. Més endavant, m'aturo sobre el llit sec del Oued Kikat. Algú m'ha preguntat què significa exactament la paraula Oued. És un terme d'origen àrab que designa el llit d'un riu, però al nord d'Àfrica no tots els rius porten aigua durant tot l'any. Molts romanen secs durant mesos i només recuperen un gra cabdal després de les pluges o el desgel de les muntanyes. L'Oued Kikat n'és un bon exemple. Avui sembla completament sec, però quan arriben les grans precipitacions pot transformar-se en un corrent impetuós. Uns metres més endavant, torno a aturar-me. Davant meu hi ha un magnífic arbre d'argan. És un dels arbres més emblemàtics del Marroc. Des de fa segles, les dones amazics elaboren artesanalment el famós oli d'argan. Primer recullen els fruits, després la sequen, es retiren les closques. Les ametlles es torren lleugerament si l'oli és alimentari. Finalment es molen lentament fins a obtenir una pasta que prensada dona lloc a aquest oli tan apreciat arreu del món. A més del seu valor gastronòmic, també és molt utilitzat en cosmètica, pels seus antioxidants naturals i el seu contingut en vitamina E. L'argan és molt més que un arbre, és una font de vida per a moltes famílies. La carretera continua entre petits boscos i camps i enllaça amb la carretera P3200. El sol ja és ben alt. La temperatura també ha augmentat. Després de moltes hores conduint, decideixo buscar una ombra per dinar. Trobo un gran arbre al costat de la carretera.
Aturo la Ragazza, la Moto Guzzi V85TT i començo a preparar el meu petit pícnic. Però el dia encara em reserva una sorpresa. Una sorpresa que, sense saber-ho, acaba convertint-se en un dels records més bonics de tot aquest tour pel Marroc en solitari. Un home que passava per la carretera amb la seva motocicleta s'acosta somrient. Es diu Moussa. Després d'intercanviar unes paraules, em fa una proposta inesperada. Vine a dinar amb nosaltres i ens senyala unes cases de pedra a una muntanya del costat. Durant uns segons dubto, però de seguida entenc que no és una invitació de compromís. És sincera. Accepto. Moussa em porta fins a casa seva. És una família humil. La casa és senzilla, però l'acollida és immensa. Em fan seure i comparteixen el dinar amb mi. Conversem, riem. Intentem entendre's barrejant francès, algunes paraules d'àrab, molts gestos i també de tant en tant el traductor del telèfon mòbil. Quan hi ha respecte i curiositat, la comunicació sempre acaba trobant el seu camí. Després d'unes fotografies i d'una conversa que recordaré durant molt de temps, arriba el moment d'acomiadar-nos. Ens donem la mà, ens desitgem sort. Em torno a ficar el casc, però ja no sóc exactament el mateix viatger que havia arribat unes hores abans. Cada trobada deixa una petita empremta i aquesta n'estic segur que m'acompanyarà durant molts anys. Aquest és el Marroc que més m'agrada, el que no surt a les guies de viatge, el de les persones que comparteixen el poc que tenen sense esperar res a canvi. Sovint pensem que viatjar consisteix a visitar monuments, però amb el pas dels anys descobreixes que els records més valuosos gairebé mai són dels edificis, són de les persones, perquè els paisatges són extraordinaris, però les persones són les que acaben donant ànima al viatge. La carretera P3200 continua serpentejant entre petits turons i camps de conreu. Davant meu apareix l'Oum Er Rebià, un dels rius més importants del Marroc. Amb els seus més de 500 quilòmetres de recorregut, és el segon riu més capdalós del país. El seu nom significa aproximadament la mare de la primavera, una expressió que simbolitza la fertilitat i la vida que aquest riu ha proporcionat durant segles. He deixat a la dreta el desviament que porta a Zaouia El Cheikh. En aquest moment encara no ho sé, però aquest poble tindrà un paper important d'aquí a pocs minuts. Uns nois que baixen cap al riu amb la seva motocicleta m'avancen saludant-me alegrement. Els torno la salutació. Aquest costum entre motoristes és universal, no importa el país. Quan dues motos es creuen, gairebé sempre hi ha la salutació. És el llenguatge compartit. Uns quilòmetres més endavant m'aturo a un mirador. La vista sobre la vall és espectacular. El riu serpenteja entre les muntanyes mentre els petits camps de conreu aprofiten cada metre de terra fèrtil. És un d'aquells paisatges que conviden a quedar-se una bona estona. Mentre faig fotografies, apareix un motorista, un senyor gran. Baixa molt lentament. Quan arriba al meu costat, somriu amb certa resignació. S'havia quedat sense benzina. Amb gestos ens entenia. M'oferia una ampolla buida de plàstic i diners perquè li anés a comprar benzina al poble, però jo vaig mirar el baúl. Buscava una manguera entre la bossa d'eines, però no em portava. Així que li vaig dir que pugés, que jo el portava al poble. Travessar el poble va ser curiós. Els veïns ens miraven encuriosits. Vam arribar a una botigueta, un economat, i aquest senyor va comprar una ampolla de benzina mentre s'explicava el succeït als presents. Després vam tornar al mirador, on havia deixat la seva moto. L'home molt agraït em volia convidar a menjar a casa seva, però jo havia de seguir el meu viatge i no vaig poder acceptar, així que aquesta trobada va quedar a l'anonimat. Quan viatges, sovint ets tu qui necessita ajuda, però hi ha dies que ets tu qui pot donar un cop de mà, i aquests petits gestos acaben unint persones que probablement mai més no es tornaran a veure. Després de reprendre la ruta, arribo a la carretera N8. M'aturo una vegada més. Davant meu apareix un nou embassament, una altra mostra de la importància estratègica de l'aigua en aquest país. Des d'aquí també es pot observar clarament l'evolució del relleu. Les muntanyes comencen a elevar-se. L'Alt Atles cada vegada està més a prop.
La carretera N8 és una de les principals vies que connecten el centre del Marroc amb les regions interiors. Aquí el trànsit augmenta considerablement. Camions, autobusos, turismes, tot canvia respecte a les carreteres tranquil·les per les que havia circulat durant el matí. Continua avançant, travessant pobles i petites ciutats. A les entrades i sortides apareixen nombrosos controls policials. És una imatge habitual al Marroc. Junt de resultar incòmodes, aquests controls formen part del sistema de seguretat viària del país. Enllacem amb la carretera N29. De moment, sembla molt semblant a l'anterior. En aquesta carretera es van intercalant els prats amb zones urbanitzades, pobles, aldees i cases aïllades. Entre els cultius s'observen plantacions d'olivers, a més d'arbres fruiters i una mica d'horta. Però aviat marca un canvi. I quin canvi? El paisatge es transforma completament. Els grans altiplans deixen pas a un territori molt més muntanyós. La roca apareix pràcticament a flor de pell. Els colors també canvien. Ocres, vermells i grisos contrasten amb el verd. Comença el regne de l'Alt Atlas. El més apassionant d'aquesta carretera és la zona de muntanya. Un dels indrets que més ens sorprèn és aquest conjunt de coves excavades a la roca. Aquestes cavitats han estat utilitzades durant segles com a refugi, magatzem i fins i tot habitatge temporal. Moltes comunitats amazics aprofitaven aquestes formacions naturals molt abans que existissin les carreteres modernes. Són un magnífic exemple de com les persones s'han adaptat sempre al territori. Aquesta carretera és molt fàcil de conduir, els revolts són amplis, l'asfalt ha millorat considerablement, la vegetació és molt abundant i cada quilòmetre convida a continuar. I gairebé sense adonar-me, travesso la població de Tingase. Aquesta població marcarà un punt d'inflexió, donat que aviat començarà l'escalada de la carretera. Deixo endarrere Tingase i la carretera R29 comença a guanyar alçada. Cada revolt em porta una mica més amunt i cada metre que ascendeixo el paisatge es transforma. Les planes que he anat deixant enrere desapareixen progressivament i les muntanyes ocupen tot l'horitzó. Aquí la Moto Guzzi V85T de Gravel i jo avancem al nostre ritme, sense presses, només cal deixar que la carretera faci la seva feina i gaudir del moment. Aquesta és una de les coses que més m'agrada viatjar en moto, poder sentir físicament el territori que estàs travessant, notar com canvia la temperatura, la vegetació, la llum i veure com el paisatge es va obrint a mesura que puges. I aquesta muntanya que estic pujant forma part d'una història geològica que remunta milions d'anys. Estem entrant cada vegada més al domini de l'Atlas.
Arribo al coll de Tici, Tanoute o Filal. Aquí decideixo aturar-me. El paisatge és senzillament espectacular. Els prats verds cobreixen les muntanyes i al fons ja es perfilen les grans cadenes de l'Alt Atlas. La paraula Tici significa coll de muntanya en llengua amazic. Si algun dia viatgeu pel Marroc, veureu desenes de ports que comencen per aquest nom. És una petita curiositat lingüística que recorda la profunda presència de la cultura amaziga en aquestes terres, molt abans de l'arribada dels àrabs. Una altra cosa que em crida l'atenció mentre circulo per aquest altiplà és la construcció de noves benzineres. El turisme de natura i les comunicacions amb les regions interiors està creixent. Això explica l'aparició de noves infraestructures en zones que, fins fa pocs anys, estaven molt més aïllades. Aquest altiplà va resultar sorprenent. De tant en tant es localitzava alguna aldea i també extensions enormes d'arbres fruiters. Eren plantacions enormes emparrades que tenien com a centre un magatzem de recollida situat a peu de carretera. Això em va sorprendre perquè estem a una alçada mitja de 2.000 metres. Amb el descens del port em vaig trobar aquest paisatge. Un espectacle geològic espectacular. Les enormes roques arrodonides semblen col·locades una damunt de l'altra, però la natura no improvisa. Aquestes formes són el resultat de milions d'anys d'erosió. L'aigua s'infiltra per les esquerdes del granit. El gel, la calor i el vent fan fragmentar lentament la roca. Finalment arribo a Zaida. És just l'hora de la sortida de les escoles. Els carrers bullen de vida. Els nens travessen els passos de vianants agafats de la mà de les seves mares. Un vigilant escolar regula pacientment el trànsit. És una escena quotidiana, plena de vida, plena d'energia. Després de tants quilòmetres de silenci, aquesta vitalitat resulta gairebé contagiosa. Arribo a l'Hotel Palace. És un hotel senzill, sense luxes, d'aquells establiments que conserven l'encant dels allotjaments tradicionals. La gerent m'atén amb gran amabilitat i em facilita un magatzem per aparcar la moto. L'habitació és neta, acollidora. Després d'una jornada tan llarga, només necessito una dutxa i una mica de descans. Per a mi, això és el més important. Quan el sol comença a baixar, decideixo sortir a passejar. M'agrada acabar el dia caminant pels pobles, sense pressa, observant la gent, escoltant les converses. És una manera diferent de conèixer un lloc, molt més propera. Aquest matí sortia de Casablanca, envoltat de trànsit, edificis i boira atlàntica. Ara cau el dia, a les portes de l'Alt Atlas.
Pel camí he descobert carreteres oblidades, embassaments amagats entre muntanyes, pastors que m'han saludat al seu pas, un home que necessitava ajuda per arribar a una benzinera i, sobretot, una família que m'ha obert les portes de casa seva sense conèixer-me de res. Viatjar en moto és molt més que recórrer quilòmetres, és deixar que cada carretera et sorprengui. És comprendre que els paisatges expliquen la història de la Terra, però que són les persones qui donen sentit al viatge. Demà continuaré el meu viatge, però això ja formarà part d'una nova etapa del Tour Marroc en solitari 2026.